L'església ha acollit la inauguració del Gran Pessebre amb motius de Collserola. Es tracta de peces fetes de guix, envoltades per un paisatge amb edificacions reals dels voltants del casc urbà de Molins de Rei. El mossèn destaca el valor artístic d'aquesta obra. Jo crec que és un pessebre, no sé, excel·lent. És que no és bonic. A vegades hi ha pessebres populars, d'aquests fins i tot amb molt grans i amb moltes figures, però clar, això és una cosa diferent, perquè cadascuna de les peces és una feinada. Jo crec que tenim aquí a Molins de Rei, aquí a l'església, una gran mostra del que és el pessebrisme. Els autors del pessebre són Nil Vinyets, Cesc Fernández, Josep Vinyets i Jesús Jiménez. Porten 3 anys fent aquesta obra, que es pot admirar dins del temple. El pare destaca els elements nous que s'han incorporat aquest Nadal. El fill ens parla dels elements que es mantenen. Portem anys fent pessebres. Esperem que tots pugueu lluir d'aquest pessebre i també anem recordant tot l'entorn de Molins de Rei, que és molt ric. I ara estem parlant molt de mantenir el patrimoni que tenim, urbanístic que tenim aquí, però el patrimoni que tenim als voltants de Molins també és molt ric i molta gent inclús el desconeix, perquè pregunta a vegades la gent i això on és, i allò on és. Per això aquest any hem posat 3 elements nous que estan aquí a Can Planes, que pensàvem que és un dels llocs més transitats de per aquí als voltants de Molins de Rei, de tot el parc de Collserola, perquè la gent que camina amunt i avall cap a la Rierada, tothom passa per Can Planes. I per això hem posat, aquest any veureu que hi ha el Pou, que és molt representatiu, està davant de la casa, Sant Venceslau, que malauradament el vam restaurar i tornen a estar trencades les rajoles, i la sèquia que hi ha darrere de Sant Venceslau, que també és una part que molta gent només veiem la part de la sèquia que corre darrere al mig del camp, que és molt baixeta, però sí que hi ha l'arcada aquesta que, on passa la riera. Tenim el famós Castell Siguró, que sempre des del primer any el tenim, Can Galopa, Can Ferrés, el Salt de l'Aigua, la Font de la Tartana i Sant Pere Romaní, i em sembla que no em deixo res més. Aquests són els que ja hi eren. Eren els que ja hi eren, més els que ha afegit el meu pare. I jo només m'agradaria dir una cosa, que és un pessebre d'aproximadament 3 metres d'ample, 3 de llarg, més l'altura, amb quasi 90 figures, que és molt, i un del busca-busca que us entretindreu molt fent-ho i veureu molts detalls. Moltes gràcies. Un altre dels creadors del pessebre amb motius de Collserola destaca la importància de no perdre aquesta tradició a casa nostra. Portem una vida atrafegats, portem una vida, i a vegades aquests detalls de tota la vida nostres ens fan perdre els nostres orígens, i aleshores fer el pessebre és una de les coses que hauríem de potenciar un altre cop a casa nostra, dedicar-li encara que sigui mitja horeta, una hora o 2 hores, és igual, però tenir la representació del pessebre a casa nostra, no? I que aquest pessebre sigui impuls per animar i engrescar a totes les famílies a fer el pessebre a casa vostra. I res més, que el disfruteu. Us demanem que amb la vostra benedicció aquest pessebre que ens recorda la vinguda de Jesús al món sigui a la nostra comunitat i a la nostra vila un signe de la vostra presència i del vostre amor. La inauguració ha comptat també amb cants. En primer lloc, a les autoritats, als regidors, que altres anys els hem convidat i sempre estan molt enfeinats, i aquest any aquest simple gest que pugueu estar aquí ens fa molta il·lusió.
els cartells, que també ens han ajudat una miqueta. Després, doncs, totes les persones que vigilen, que fan aquesta tasca de, fins a la Candelera d'estar aquí al davant, el cor que ens canta sempre unes boniques Nadales, tots els mitjans de comunicació, Ràdio Molins, tele, que ens fan la difusió i que esperem, doncs, que gràcies a això, doncs, vingui moltíssima gent a veure el pessebre. A les nostres famílies, que durant una temporada estem una mica, els tenim una mica abandonats, perquè realment són moltes hores de fer feina. A tots els que avui esteu aquí i a la parròquia, perquè de fet nosaltres, la nostra intenció va ser sempre tot el que recaudés donar-ho a la parròquia per cobrir necessitats puntuals, i portem 2 anys que per una cosa o per altra no hi ha hagut manera de poder donar alguna mica. Al revés, ells ens han tingut que donar a nosaltres. El gran pessebre de l'Església es podrà veure fins la Fira de la Candelera. Les persones que el vulguin visitar ho poden fer de dilluns a dissabtes de 9:30 a 12 i de 5 a 7 de la tarda. Els diumenges ho podran fer de 9 del matí a 1 del migdia.